Joan Ramon, què tal? Què tal? Bon dia, Carles. Tot bé? Bon dia, molt bé, molt bé. Em sents bé, no? Primer proves de so i d'imatge, tot correcte. Tot correcte, perfecte. Genial, doncs ataquem perquè veig que aquí el compte enrere és implacable, així que Sí, sí, intentarem no deixar s'acaba enrere res. ràpid. Vinga. Doncs vinga, com això del Practicante està ja a punt d'estrenar-se a Netflix, m'agradaria que ens definissis una mica la pel·lícula, perquè veient el tràiler i una mica la definició de què ens hi trobarem, hi hem trobat pinzellades de terror, de thriller, de personatges pertorbats. Com defineixes tu que ets el qui l'esperit? És un thriller psicològic, és una pel·lícula intensa que, bueno, com el tipus de cinema que m'agrada a mi, quan resulta una experiència intensa, més enllà del seu entreteniment o del gènere, que li diríem thriller psicològic, jo crec que va més enllà i et porta a viure una experiència intensa i una experiència que, bueno, t'acompanyi després també d'haver acabat el visionat, no? I això és el que hem intentat. Aquesta intensitat de mal rotllo, li podríem dir? Bé, sí, té mal rotllo, té dosis de mal rotllo, és inquietant, és pertorbadora, i sí, té aquestes dosis perquè explorem la psicologia d'un personatge que és ens hem inspirat amb la figura del pervers narcisista o el manipulador narcisista o el psicòpata narcisista, que són persones que poden ser persones del nostre entorn. No necessàriament un psicòpata ha de ser un assassí en sèrie, pot ser el cap de la teva empresa, pot ser el teu veí, pot ser la teva parella, poden ser els teus pares, no? O algun dels teus pares. Vull dir, hi ha moltes situacions on aquests personatges, diguem-ne, d'alguna manera abusen o manipulen psicològicament a les seves víctimes i ells d'alguna manera gaudeixen destruint o enfonsant la vida d'aquella persona, que moltes vegades aquella persona no és conscient de que està sent manipulada o està sent víctima d'un abús psicològic, no? Que moltes vegades l'abús psicològic pot acabar també amb violència, depenent de la situació, no? No solen ser persones violentes normalment, però si la situació ho requereix, es podrien comportar de manera violenta. Llavors, sí, és aquest retrat, aquest perfil psicològic, el que una mica fa avançar la trama, el posem en una situació límit amb el personatge, una situació extrema, i veiem com reacciona. No? I aquesta és una mica la idea de base i la construcció a nivell temàtic, narratiu i de gènere que hem dissenyat. Tota aquesta inspiració en aquest tipus de personatges narcisista / psicòpata, l'has trobat en aquest cas a la ficció o precisament com deies, fixant-te en un entorn, no cal que ens diguis noms, però de persones properes que dius, mira, jo recordo doncs aquella persona X que va fer això, va fer l'altre i això em va donar la inspiració per ara construir aquest personatge pel Sí, sí, la llavor va sorgir d'una persona real, que jo vaig veure el seu comportament, vaig veure com, bueno, diguem-ne, menyspreava a la seva parella o feia comentaris en públic que resultaven incòmodes perquè veus que, no sé, d'alguna manera està menyspreant a la persona o està provocant aquesta incomoditat. A partir d'aquí vaig interessar-me per la figura del manipulador narcisista, vaig llegir llibres de psiquiatria, ens vam assessorar amb psiquiatres i pràcticament tot està agafat de manuals de psiquiatria i d'assessorament psiquiàtric i de casos, entre cometes reals o casos reals de persones properes o no properes, està tot agafat d'allà. Referents cinematogràfics sempre van una mica més cap al tema del psico-killer o el tema d'esquizofrènia o el tema de psicosi paranoide. Aquests personatges no tenen una psicosi paranoide, no és que visquin fora de la realitat o confonguin la realitat, són perfectament conscients de la realitat.
el que fan és manipular la gent que tenen al seu voltant per aconseguir els seus objectius. Són persones que simplement es caracteritzen perquè tenen una mancança d'emocions i d'empatia. Llavors no tenen remordiments i una mica doncs, volen això, no? Fer servir els altres, utilitzar-los al seu propi benefici. Per tant, malgrat les llicències, òbviament, de ficció, has volgut crear un retrat realista, no?, d'aquest tipus de personatges, tenint en compte, diguem, aquesta llavor que comentaves inicial de la persona que vas conèixer i tots aquests estudis de psicologia, has volgut que sigui realista més enllà de la ficció, no? És un retrat molt realista, molt realista. El que passa que el portem en una situació límit. Posem aquest personatge en una situació límit, que és una incapacitat una incapacitat de poder desenvolupar-se normalment arran de l'accident i allà sí que entrem en el terreny una mica imaginari de jo com a guionista i amb els altres dos guionistes, què faria un personatge així si es trobés en aquesta determinada situació. I aquí ho portem al límit, ho portem a les últimes conseqüències, que això és el que li dona diguem-ne, la forma més de thriller o la forma narrativa, sí, més de thriller, més ja de ficció, però sempre basant-nos en un perfil psicològic real i molt concret. Repassant una mica projectes anteriors i aquest mateix, podríem dir que tens una atracció especial o una afinitat propera amb aquest costat fosc de les persones i dels personatges. Per què tu mateix la tens i per què creus també que ens atrau a nosaltres com a espectadors veure aquest tipus de persones malvades i perverses? Bé, a mi sempre he sigut molt fan de pel·lícules com Taxi Driver, com Repulsion, de Roman Polanski, com Psicosi, de Hitchcock. Em semblen aquests personatges, m'atrauen, em semblen més interessants perquè es comporten de manera que no t'esperaries, no? Estàs com pensant, bueno, ara què farà? Això em sembla interessant perquè són com una caixa de sorpreses, no? No saps mai per on sortiran, no saps què faran i ho trobo molt cinematogràfic. No em tanco a fer altre tipus de gènere. Jo m'encanta la ciència-ficció, per exemple. Llavors, podria treballar amb personatges, diguem-ne, que no tinguin aquest tipus de patologia dins d'un gènere diferent. Però, bueno, en aquesta etapa sí que he volgut explorar amb Callback i amb el Practicante aquest tipus de personalitats i em semblen atractives i que donen molt de joc des del punt de vista cinematogràfic. No? Callback va ser una pel·lícula molt petita, molt independent, que va guanyar el Festival de Màlaga i et quedes una mica amb l'espina clavada de dir m'agradaria portar-ho amb un públic més ampli, no? Portar aquest tipus de personatges que no tenen, diguem-ne, són personatges completament diferents, els de Callback i el del Practicante, no? Però seguint el fil del que dius tu, de personatges... Aquesta pertorbació que comentàvem, no? Personatges, sí, pertorbats, doncs em vaig quedar una mica amb les ganes de que això pogués arribar a un públic més gran, perquè crec que és un tema que interessa a tothom i que dona molt de joc cinematogràficament. I bé, vaig apostar per seguir amb aquesta línia del thriller psicològic i intentant fer un projecte més ambiciós. I bé, aquí va aparèixer Netflix, que es va interessar i em va donar l'oportunitat de fer-la en format original, amb la qual cosa, doncs, clar, saps que arribaràs a una quantitat de públic inimaginable i que, bé, doncs, et dona molta satisfacció poder portar-ho a terme, aquest projecte, doncs, molt més ambiciós i més dificultós de treure endavant, sí. Malgrat la bona notícia en aquest cas de que Netflix la tregui com a original seva i, per tant, circuli per tot el món, et sap una miqueta de greu el fet de que no pugui passar pels cinemes? Perquè tots els directors sempre ens comenten, home, el cine s'ha de veure al cine, no? I en aquest cas, el fet de que Netflix t'ho permeti fer és una bona notícia, però per altra, sap una mica de greu? Mira, al final
si tu fas una pel·li amb cine, però no la veu ningú, o la veuen 10.000 persones, o 15.000, o 5.000 persones, diguem-ne, no és que la pel·li no existeixi, la pel·li existeix, la pots veure amb el cine, però no té un impacte real amb el públic. Avui en dia la gent demana tenir accés a contingut des de casa. La gent té projectors, té pantalles de 4K de 55 polzades, amb una barra de so. Vull dir, cada vegada l'experiència de veure el cinema a casa és més satisfactòria. I part, estem en un moment on el cinema és complicat, a més, amb tot a la pandèmia. Per tant, jo estic molt feliç que surti el dia 16 a Netflix i que la pugui tothom veure a Netflix. Estaria preocupat si sortís al cinema, perquè amb la situació que tenim ara... Segurament ara mateix et garanteix més el visionat a Netflix que no pas als cinemes, tenint en compte que les... Que clar, si ara és al cinema sí que és per preocupar-se. Llavors crec que, en fi, Netflix ens ha, diguem-ne, acompanyat durant tota aquesta pandèmia per poder accedir a un contingut quan els cinemes estaven tancats. Netflix està, diguem-ne, ajudant a la indústria del nostre país a que tinguem més feina i a que puguem portar projectes endavant com aquest, i està fent que milions i milions d'espectadors puguin gaudir d'aquest contingut, no només al nostre país, perquè això es veu a tot el món. Sortim a 180, 190 països. Clar, una pel·lícula com El Hoyo, del co-guionista, del practicante... Un espectacle arreu del món, sí. Mundial, i es va estrenar en cinemes abans. I en cinemes va ser molt discret, diguem-ne, el seu resultat, no? Llavors, de què serveix anar al cinema si després la gent que la veu, diguem-ne, és poca gent? Sí, la finestra és molt més petita en aquest cas. Jo el que aconsello a la gent que es comprin una bona pantalla o un projector i una bona barra de so i que puguin gaudir del contingut que tinguin a l'abast de la millor manera possible. Això és factible. Jo veig les pel·lis amb un projector a casa i les veig molt, molt bé. Abans que se'ns acabi el temps, m'agradaria parlar una mica del rodatge en si. Ha sigut un rodatge que has fet, en aquest cas, a diferents localitzacions de Catalunya. Com va ser la tria d'aquestes localitzacions? I en aquest cas, fins quin punt vas posar els actors al límit dins d'aquest, tenint en compte la temàtica que comentàvem? Sí, jo buscava que l'atmosfera fos pertorbadora, fos inquietant. Llavors buscava la casa on es desenvolupa gran part de l'acció de la pel·lícula, la vam construir amb un plató, i vam voler donar-li aquesta estètica per moments fins i tot expressionista, no? Soc molt fan de l'expressionisme alemany i treballar amb ombres i amb contrallums, llavors, sense perdre el realisme, el que era un gran repte, no? Llavors, també per un fet d'unificar el que són aquests interiors amb aquestes atmosferes opressives, buscàvem uns exteriors que també tinguessin aquest punt i hem treballat molt el que és la perifèria. Hem rodat molt a Hospitalet, a Badalona, a Bellvitge, a llocs on passen el tren. Hem buscat molt també l'estètica de Colba, que hem rodat amb moltes vies de tren, molts blocs de pisos, quasi brutalistes, no? Llavors, gairebé tot passa de nit i bé, ho hem treballat molt en aquest sentit, no? Amb la qual cosa és una Barcelona poc reconeixible, a no ser que siguis de barri, siguis de l'Hospitalet o de Bellvitge. Jo visc a 5 minuts de l'Hospitalet, soc de Sants, i moltes coses les he rodat a llocs que jo coneixia des de fa temps, i per allà als voltants de Santa Eulàlia, on estan les vies del tren, Bellvitge, que m'han semblat llocs molt cinematogràfics i molt de perifèria, no? I que donaven molt de joc. Molt bé, doncs, perfecte. Moltes gràcies per tot i molta sort en aquest cas amb aquesta estrena i a veure si, com comentàvem, arriba un públic molt més ampli que l'anterior pel·lícula, que segurament bé s'ho mereix. Tant de bo. Bueno, moltes gràcies, Joan Ramon. Molt bé, doncs que vagi bé. Fins aviat. Adéu.